a diferents etapes de lesions, doncs dèiem, la dosificació d'aquest jugador també ha de ser important, l'aportació defensiva dels juniors, i sobretot que Norris ens obsequia amb un dels bons partits que ell sol fer en els moments decisius. El partit és a punt de començar. Vidran, Fajardo i Ramos jugaran inicialment pel Barça. Solozábal, Lizar González, Pepi, Picolín, Ortiz i Audi Norris. Ho fan inicialment per Estudiantes, José Miguel Antunes, Carlos Montes, Juan Antonio Orenga, John Pinone i Rico Winslow. La primera pilota, per tant, del partit correspon jugar-la al Futbol Club Barcelona. Serà un servei de banda que ha d'efectuar Lizar, i ho fa sobre Nacho Solozábal, el capità del Futbol Club Barcelona, un conjunt que arriba a aquesta final després de superar en semifinals ahir al Madrid i de fer-ho en quarta final el propassat dijous a l'equip BAC Bas d'Alta Oresa Victòria. És Audi Norris que efectua el primer llançament del maig, la pilota que no entra, el rebot pel mateix Audi Norris, que aconsegueix d'aquesta forma la primera cistella del partit i treure-li la primera falta personal, encara que ha estat assenyalada en atac per l'àrbitre Mateo Ramos. La primera falta personal, per tant, del partit ha estat assenyalada al jugador nord-americà del Barça, Audi Norris, quan veiem l'acció repetida. El primer llançament de Norris que no ha entrat, el rebot que l'ha agafat el mateix jugador barcelonista, que ha pogut aconseguir d'aquesta forma el primer bàsquet del partit. Quan juga Orenga cap a Antunes, un dels homes decisius d'aquest conjunt d'Estudiantes, ha llançat de més enllà de 6-25, no ha pogut aconseguir el seu objectiu Antunes. El rebot per Epi, que ha jugat per Solozábal, la passada dintre per Picolín Ortiz. Ha lluitat Picolín amb Pinones, ha emportat la pilota finalment Montes, el contracop ràpid conduït per Antunes, la presència de Solozábal, que no ha pogut obstaculitzar l'acció d'Antunes, un dels homes amb més imaginació d'aquest equip de Miguel Ángel Martín, que ha aconseguit el primer bàsquet pel seu equip, i a més ara sí treure-li la falta personal al seu defensor, en aquest cas Solozábal. És la primera falta personal de Solozábal, la segona del Barça, acció repetida, la primera cistella d'Antunes i un llançament addicional pel base del conjunt madrileny que no ha pogut transformar, però havien entrat abans els jugadors del Barça a l'estona. S'haurà de repetir, per tant, aquest llançament lliure. Empat a dos en el marcador, encara una oportunitat més per Antunes per fer aquesta igualada en els compassos inicials del maig, la primera avantatge del partit pel conjunt d'Estudiantes. Haurà d'anar molt en compte Solozábal en la defensa d'Antunes, un home que està molt acostumat a les penetracions i en el que li fan moltes faltes personals. En porta 20 de tirades en el que fa de campionat. Ara és Epi, un altre home que és habitual anar a la línia de tret lliure, el que ha aconseguit un llançament doble des d'aquesta posició amb una falta que li ha fet quan llançava Montes. És la primera falta de Montes. Dos llançaments lliures per Juan Antonio San Epifanio Epi, el primer transformat pel jugador del Futbol Club Barcelona. El segon també, i el Barça que torna a prendre avantatge en el marcador, guanya d'un punt, 4-3 pel Futbol Club Barcelona, pels homes de Bosidar Malkovic, dos cops campió d'Europa, un home nascut a Otacek, Iugoslàvia, que avui disputa el seu primer títol oficial de la temporada amb el Futbol Club Barcelona a la Lliga ACB i que vol guanyar-lo. Per què no? Perquè no solament és una qüestió de prestigi, sinó d'altres coses, guanyar un partit com aquest. Una final sempre és una final, i això ho sap Malkovic, però també ho saben els homes de Miguel Ángel Martín, l'entrenador d'Estudiantes. No ha pogut aconseguir el conjunt madrileny treure partit d'aquesta situació d'atac estàtic. Ha recuperat l'esfèric el Barça, és Ortiz qui juga per Nacho Solozábal, qui vigila en tot moment José Miguel Antunes. A Epi s'encarrega de vigilar-lo Carlos Montes. La pilota que arriba a Picolín Ortiz, el llançament de Picolín i el rebot per Ricky Winslow, un dels homes destacadíssims en el partit semifinal d'ahir, que va enfrontar el seu equip al Montigalà Joventut i que va propiciar la victòria del conjunt del Magariños i la seva presència, per tant, en aquesta final. Un conjunt que ha guanyat un cop la Copa d'Espanya, va ser l'any 1963. El Barça ha guanyat en 15 oportunitats aquest títol que avui disputen Barça i Estudiantes, quan Lizar González comet la seva primera falta personal i és la tercera ja d'equip del Futbol Club Barcelona. La primera falta de Lizar, l'aportació dels júniors amb el Barcelona ha de ser especialment significativa en el capítol defensiu. No es pot permetre al Barcelona que els homes claus tinguin problemes de falta. Ara està Orenga, un llançament des del punt amb suspensió, el que ha aconseguit dos punts pel seu equip. Orenga, un jugador que també travessa un moment dolç, tot i que amb la seva lluita personal amb en Norris avui s'haurà d'esforçar molt, perquè Norris està disposat a rebre pilotes prop del bàsquet i a treure-li faltes personals cada vegada que sigui possible.
ha aconseguit el triple èpic, ara ha pogut fer-se amb aquest rebot, no havia aconseguit el triple en jugada anterior d'atac del Barcelona, és ara l'Izar qui pot jugar per Solozabal, un altre cop per Epi, el llançament ara d'Epi de dos, la pilota que no entra, el rebot per l'Izar superant perfectament Montes i aconseguint dos punts més pel Barça. Aquestes aportacions de l'Izar en atac són punts que valen el seu pes en or. Descongestionen una mica la labor o la necessitat de que siguin sempre els mateixos homes els que anotin i els faciliten els moments de descans que aquests valoren. Aturat el joc Solozabal, creiem que al Barcelona li interessa jugar posicional i situar pilotes a dins perquè els seus homes alts desgastin en els homes alts Estudiantes. Falta personal ara que li ha estat assenyalada el jugador número 12 d'Estudiantes. John Pinon, la primera falta personal, és una falta personal important. Aquest home és clau, és una peça clau en el joc d'Estudiants, és l'home que els hi dona la tranquil·litat i que orienten a l'equip en els moments difícils. El Barça guanya d'un punt, 6-5 en el marcador, 7-24 per l'acabament d'aquests primers 20 minuts, Epi tractant de superar el marcatge de Carlos Montes. Ha pogut fer una passada per Solozabal, que ha estat interceptada, però per Antúnez, tot i que l'àrbitre Fajardo havia assenyalat ja una violació que, de fet, aquest contracop que intentava organitzar Antúnez per l'equip d'Estudiantes. Sí, sembla que l'àrbitre ha assenyalat passes per de doble en l'Epi, ha fet un salt en l'aire i no ha deixat anar la pilota fins que ha tocat el peu a terra. S'ha donat la possessió de pilota a l'Estudiantes, que d'altra banda ja la tenia. Orenga s'hi juga per Antúnez, dintre per Pinone, qui agafa Udinorris, la passada per Montes, la personal de l'Izar González. Serà, per tant, la segona falta personal d'aquest home, dorsal número 9 del Barça, un jugador jove, un jugador de 19 anys, 1,99 centímetres d'alçada, que juga del bé i que està fent una actuació, una temporada sensacional amb el Futbol Club Barcelona. Va tenir una actuació split a la Copa d'Europa, en el moment en què Antúnez ha intentat el llançament triple, el rebot ha estat per Orenga i ha aconseguit Orenga els dos punts per Estudiantes, dèiem que l'Izarta ha tingut aquesta temporada actuació sensacional. A Split, per exemple, partit de Copa d'Europa davant el Pop 84 de Toni Kukoc. Ahir, sens dubte, va ser un dels homes decisius de la victòria del Barça davant el Real Madrid. Amb manca de 4 segons pel final, va ser l'home que va fer l'assistència, la passada espectacular per Trumbo, que es trobava tot sol. Molt hàbil, l'Izar el va veure, va poder passar aquella pilota per Trumbo, que va significar, en definitiva, la victòria final del Barça per un punt davant el Real Madrid i, per tant, la possibilitat de disputar avui aquesta final davant d'Estudiantes. És la segona falta personal de Norris i això qui frega gols i que haurà de vigilar-ho molt i molt el Futbol Club Barcelona. Encara queda molt de partit. Efectivament, el Barcelona ha de dominar en les posicions anteriors i ara, com ara, en aquests primers compassos, no s'ha donat aquesta previsió que havien fet al començament. Les faltes personals, especialment d'en Norris, que és un home que quan té la pilota crea molt de perill a dins i permet que els seus companys juguin més descongestionats, poden eliminar-lo o poden evitar que ell pugui desplegar tot el seu joc. És Solozabal qui ordena l'acció ofensiva del Barça, que ara perd un punt davant d'Estudiantes 6-7. La pilota per Picolino Ortiz, que ha buscat la presència de l'Izar. El triple de l'Izar, no se li ha encongit el braç a l'Izar, però no ha pogut aconseguir en aquesta oportunitat els 3 punts pel Barça. El contracop ràpid d'Estudiantes, culminat per Guinzou, pilota dintre. I la màxima avantatge d'Estudiantes en el partit d'avui fins ara 3 punts, 6-9. Quan Malkovic s'ha aixecat de la banqueta del Barça per tal de poder influenciar encara una mica més anímicament en el seu jugador. Quina assistència havia intentat Picolín per l'Izar, no ha pogut aprofitar la dinantesa el jove jugador del Barça. La penetració d'Antúnez fora per Montes, llançant de 3 i aconseguint el primer triple del partit d'avui. Carlos Montes, l'escorta de 1,94 centímetres de 25 anys que ha format en el 5 inicial de Miguel Ángel Martínez, que ha aconseguit aquesta forma el primer triple del partit, que el seu equip d'Estudiantes dobli al Barça, és la màxima avantatge fins al moment 6-12, quan Picolina ha pogut aconseguir un bàsquet oportuníssim i a més treure-li una falta personal precisament a Carlos Montes, acció que veiem repetida, els dos punts que pugen al marcador i la segona falta personal de Carlos Montes. Falta personal interessant, Montes és un especialista en defensa que li posarà les coses difícils en l'Epi sempre que sigui en pista. El relleu de Montes, que és Herreros, és un home que en atac, especialment en el llançament exterior, és molt més encertat. Té un nivell, un promig d'encert molt més alt, però en canvi, en defensa, l'Epi estaria bastant més lliure.
Winslow intentava el bàsquet, encara no s'ha estrenat en el partit d'avui. Ricky Winslow ha estat aturat, però amb falta personal, acció que haurem de veure repetida, sembla que per Juan Antonio San Epifanio, que ha estat l'home que li han assenyalat els àrbitres efectivament aquesta primera falta personal d'Epi, ha servit davant de Carlos Montes, Antunes per Winslow, que com dèiem encara no s'ha estrenat en el partit d'avui, tot i ser el màxim anotador d'aquesta fase final de la Copa del Rei, ara és Pinone, i aconsegueix dos punts més pel conjunt d'Estudiantes. El Barça ràpid, jugant solo Zabal per Lizard, des de més enllà de 6.25 ha preferit, continua la jugada per Solo Zabal, aquest per Juan Antonio San Epifanio Epi, Epi per Lizard un altre cop, des de més enllà de 6.25, ara tampoc ha pogut aconseguir el triple Lizard, però el joc s'ha aturat perquè Fajardo ha assenyalat una nova falta personal, la primera del pivot d'Estudiantes Juan Antonio Orenga, que ahir va tenir també una actuació destacadíssima, va ser una altra dels homes destacats al conjunt d'Estudiantes en el partit de semifinals davant el Montigalà Joventut. Ha servit Lizard per Audi Norris, Audi que ha fet passes, això és el que ha assenyalat Mateo Ramos, l'àrbitre auxiliar del partit, el principal Fajardo, i com a suplent d'aquest maig, el basc Neiro, un home que coneixen bé els jugadors, els tècnics i els aficionats del Futbol Club Barcelona. 9-14 per Estudiantes, 13-15 per l'acabament d'aquesta primera meitat, possessió de pilota pel conjunt de Miguel Ángel Martín, el màxim o el jugador més destacat en el capítol d'assistències d'aquesta fase final de la Copa, Antunes, havia intentat ara fer una assistència pel seu company que no ha pogut treure partit de la situació. La pilota encara és en poder d'Estudiantes, 10 segons de possessió de pilota pel conjunt madrileny, de 3 llançant Montes, la pilota al cèrcol i el rebot per Audi Norris. Solo Zabal, que fins ara no ha entrat massa en joc, ha pres la responsabilitat i jugada d'èxit, dos punts que pugen en el compte del Barcelona i una falta personal que li ha carregat en el seu defensa, i a l'home que ell li toca defensar quan Solo Zabal està en defensa, que és Montes. Montes potser és el jugador més destacat d'Estudiants en aquests dos partits que han realitzat aquí a Saragossa. Un home que molt habituat a les penetracions i a treure faltes personals i donar assistències als companys. És important, doncs, que Solo Zabal també l'obligui a treballar fort en defensa, perquè la seva eliminació l'equip de Madrid la nota decisivament. Ha estat, per tant, una jugada finalment de 3 punts per Solo Zabal. Després el bàsquet ha transformat el llançament addicional. La primera substitució al Barça, ha sortit al parquet Estic Trumbo, que ara lluitava amb Pinones, substituint Trumbo Norris, que s'ha anat a la banqueta amb dos faltes personals quan Winslow aconsegueix el seu quart punt. Com dèiem, és el màxim anotador d'aquesta fase final de la Copa del Rei. Fins al partit d'avui havia aconseguit un total de 51 punts en dos partits, és a dir, una mitjana de 25 punts i escaig per maig. El llançament de dos d'Epi, la pilota que no entra, el rebot per Estudiantes, el contracop ràpid, la pilota que passa per les mans d'Antunes, Montes ha pogut superar Lizard, Orenga que ha lluitat pel rebot, la pilota que finalment ha anat a parar a mans dels jugadors blaugrana, i Solo Zabal, que torna a dirigir aquesta jugada estàtica del Futbol Club Barcelona. El llançament de 3 a Solo Zabal, la pilota al cèrcol, el rebot per Trumbo, oportuníssim aquest primer rebot que captura en el partit d'avui en atac Estic Trumbo. Trumbo, que ha entrat substituint a Norris, segurament Malkovich ha volgut protegir en Norris de la possibilitat de que ja li caigués la tercera falta personal, li ha donat uns minuts de repòs i ha estat Trumbo l'home que ha entrat a substituir-lo. Trumbo ha de fer bo el seu treball, que ja és habitual en el rebot d'atac, i aportar el màxim que pugui en el capítol anotador, tot i que no és un especialista en aquesta àrea. Ara és una falta personal que li cau a Lizard, serà la tercera. Lizard no s'hauria de costar tant a la defensa que fa Montes. Montes és molt més, és més baix que ell i molt més ràpid, i li entrarà cada vegada. Lizard haurà de ser substituït, segons decisió de Malkovich, per José Luis en Galilea, un altre dels joves jugadors del Barça, dorsal número 5, un home de 18 anys, 1,83 centímetres d'alçada, que juga habitualment a la posició de base, quan Winslow no ha pogut aconseguir el bàsquet en aquesta oportunitat. Lizard, com dèiem, a la banqueta, prefereix Malkovich reservar-lo per moments més determinants del partit. A la mitja volta, Picolino Ortiz, llançant a tauler, la pilota que no ha entrat, i el contracau un cop més d'Estudiantes, aturat en aquesta oportunitat per Nacho Solo Zabal, tot i les protestes del capità
barcelonista, la falta personal ha estat assenyalada. Finalment a Juan Antonio San Epifanio Epi, i serà per tant la segona falta personal d'Epi. És un bon tirador Antunes d'aquesta posició. Crec que ha sigut millor que la falta li hagués estat carregada a Epi en lloc de Solozabal. És més important que les faltes vagin repartides perquè tindrà oportunitat Solozabal d'estar en situació de risc en la defensa que li faci Antunes. No ha estat encertat Antunes, contràriament al que ja havia dit en el seu llançament de tret lliure. I ara és el Barcelona en el seu atac posicional. La defensa de Ricky Winslow sobre Epi ha de permetre a l'Epi trobar posicions. Winslow és un home que no defensa massa sobre. Bona acció d'atac de Galilea, que ha vençut la resistència que li oferia Montes i ha aconseguit dos punts. I ara espectacular l'entrada de Winslow. Si té el dubte que hagués pogut estar falta personal d'atac. Solozabal està conduint el joc d'atac del Barcelona. Epi, una mica més lluny, Winslow. I ara és el llançament de Solozabal el que es perd pel costat. Solozabal és un home que si encerta els llançaments exteriors, el Barcelona marxa amb facilitat. Així ha estat en els darrers partits. Solozabal es va jugar les pilotes decisives en el partit anterior que van jugar a Barcelona i Real Madrid. Va ser l'home, des del meu punt de vista, més valuós en el joc d'ambdós conjunts i la seva aportació en el partit de sabidoria a aquest conjunt d'estudiantes. El saber estar en Pinone ha estat determinant en moltes i moltes ocasions aquesta i en totes les temporades en què Pinone és un dels americans més veterans els que juguen a Espanya, porta jugant al conjunt madrileny. El marcador 16-18 pel conjunt de Miguel Ángel Martín, en tranquil·litat jugant José Miguel Antunes, el base titular del conjunt d'estudiantes, un dels homes que porten la inspiració necessària en tot moment a aquest equip madrileny que està plantat a la final de la Copa i que avui lluita per aconseguir el títol davant el Futbol Club Barcelona. Ara sí, la personal és delicada perquè encara manquen 9 minuts i 35 segons aquesta primera part i aquesta és la segona falta personal de Solozabal. Recordem-ho, Montero està a la banqueta però vestit de carrer no podrà jugar tampoc en el partit d'avui. Alberto Herreros que surt pel conjunt d'estudiantes substituint Carlos Montes, els llançaments lliures, 2 per José Miguel Antunes, que aconsegueix ara el seu quart punt i encara disposa d'una nova oportunitat des del punt de llançaments lliures. Potser fora convenient fer un canvi de defensa, posar sobre Antunes Galilea, que és un home prou ràpid com per posar-li problemes a les penetracions, i deixar Solozabal la defensa d'Herreros, un home que no es belluga tant i que juga també en el perímetre. Falta que li ha assenyalat en aquest rebot d'atac a Trumbo. No està dominant el Barcelona en el capítol rebotejador, que era una de les facetes a requerir per poder guanyar el partit amb certa comoditat. Aquesta falta permet a Rodríguez efectuar un 1-1 des de la línia de trets lliures. Fallat el llançament, no té opció al segon. No és Rodríguez un bon llançador, és un jugador eminentment defensiu. Important la falta que ha aconseguit Norris de la defensa de Orenga. Ha sigut una acció bastant violenta. Norris és un pivot que necessita intimidar també en el rival i pot ser que ho hagi aconseguit a partir d'aquesta acció davant d'Orenga. Bona rotació de pilota i llançament triple d'Epi. No s'ha vist premiat amb l'encert i el rebot ha passat a possessió de Rodríguez. Ara atac posicional d'Estudiantes. Juga José Miguel Antunes pel conjunt de Miguel Ángel Martín, que guanya ara de 4 punts. Marcador 16-20 per Estudiantes. La mitja volta d'Alberto Guerrero, que no ha pogut encara d'aquesta forma aconseguir el seu primer bàsquet al partit d'avui, però sí recuperar la pilota finalment perquè la jugui un altre cop. Amb 23 segons de possessió de pilota, José Miguel Antunes, dorsal número 6 d'Estudiantes, un base de 24 anys i amb ofertes de diversos clubs espanyols, per tant, d'incorporar-lo als seus equips.
sense anar més lluny del mateix Real Madrid, que fa temps que ja intenta el fitxatge d'Antunes. El bàsquet que finalment ha estat transformat pel conjunt madrileny. Ha estat Rodríguez l'autor d'aquest rebot d'atac i el consegüent bàsquet. El rebot segueix sent la signatura pendent d'aquest Barcelona d'aquesta nit. 6 punts, un altre cop d'avantatge pel conjunt d'Estudiantes. Quan Norris intenta superar Orenga, ho aconsegueix amb un bàsquet que és el segon que aconsegueix sobre 3 intrents Norris en el partit d'avui fins aquest instant. Quan Picolín es prepara per tornar al parquet de 15 instants, és important, Guifré Gol, que el Barça domini el ritme del partit avui. De moment no ho està aconseguint, tot i que ara en defensa ha recuperat una pilota superoportuna i finalment Epi ha pogut treure-li una falta personal a l'home que el vigilava de prop. Veiem l'acció repetida davant la presència d'Antunes. Antunes ha forçat massa les coses i ha comès la seva segona falta personal, la setena del conjunt d'Estudiantes. 10 les comeses fins ara pel Barça. Jugant Solozábal per Picolín, que acaba d'entrar per Trumbo. La pilota un altre cop per Solozábal i ara la tercera d'Antunes. Aquesta Guifré Gol sí que és una falta personal que pot marcar el signe de l'encontre. Això és el que pensa també, m'imagino, Miguel Ángel Martín, l'entrenador d'Estudiantes, que immediatament ha ordenat la substitució d'Antunes, que se'n va cap a la banqueta amb 3 faltes personals. En el seu lloc ha entrat dorsal número 13, Nacho Azofra, un altre jugador jove, 21 anys, 1,82 m d'alçada i amb una enorme projecció. Aquest llançament de Solozábal era una jugada d'Umesu pel capità barcelonista, per tant, encara hi haurà una nova opció de llançament lliure per Solozábal. Azofra és un base de característiques molt diferents de les d'Antunes. És un home més aviat un controlador de pilota i un organitzador, més que un creador de joc per accions individuals de penetració o de llançament. Això no obstant, és un home que controla molt bé la pilota i és molt difícil prendre-li. Intenta també les penetracions, però rara vegada acaba ell anotant. No està trobant Estudiantes bones posicions de tret en el seu atac posicional i ara una actuació forçada de Herreros amb una bona defensa d'Ortiz i de Norris, i ha fet cometre dobles. Això dona la possessió de pilota al Barcelona, un Barcelona que busca l'igualada en el marcador. Ara guanya Estudiantes de 2, 20-22. Ha estat a punt de llançar de 3 Galilea, ha preferit continuar la jugada. Ara la pilota arriba a Epi, dintre per Picolín Ortiz, que agafa Pedro Rodríguez, la mitja volta de Pico. No aconsegueix el seu objectiu el jugador porto-riqueny del Barça, però sí que ha pogut treure-li la primera falta personal al pivot d'Estudiantes, Pedro Rodríguez, dorsal número 14. Hi haurà 2 llançaments lliures, per tant, per aquest home. Dorsal número 11 del Barça, aquest pivot de 2,07 m d'alçada, de 27 anys, que després del Mundial d'Argentina celebrat el mes d'agost de l'any passat es va incorporar a l'equip del Futbol Club Barcelona. És, sens dubte, una de les incorporacions notables al conjunt blaugrana, un home que està demostrant l'encert del seu fitxatge dia a dia. La presència d'Ortiz en l'atac blaugrana dona molta més agressivitat. És un home que de cara a bàsquet és molt més efectiu que Trumbo. I això s'ha vist palès en el marcador. En aquests moments el Barcelona ha empatat el partit. Ara, de fet, l'empat en aquest llançament de 2, Ricky Winslow. El joc l'està portant en el ritme que li convé al Barcelona. L'Estudiantes no té oportunitat de córrer com ells voldrien. Meritòria penetració la de Galilea, afegeix el quart punt en el seu comptador particular i retorna l'empat al marcador. Un partit, per tant, amb diverses alternatives. Aquesta mitja volta de Rodríguez no ha pogut aconseguir el bàsquet. El rebot ha estat pel Barça, que empata 24 a manca de 5 minuts i 20 segons per l'acabament d'aquesta primera meitat. És Saudi Norris davant de presència d'Orenga, s'aixeca i llença, però la pilota
tampoc ha entrat en aquesta oportunitat. Norris es troba al 50% d'efectivitat en els llançaments de dos, únicament ha aconseguit dos bàsquets a quants intents quan Pinone tornarà al parquet de 15 instants pel conjunt d'Estudiantes, quan Malkovich acaba de demanar el seu segon temps mort. La pilota ha passat a possessió del Barcelona perquè ha interpretat Fajardo, que a sofre ha colpejat la pilota en el peu. Com dèiem, el ritme del partit és molt lent, la qual cosa afavoreix, si és que afavoreix algú, és el Barcelona. I la tercera falta que li ha pujat en el seu comptador particular en Túnez. Ha esgotat el temps mort de Malkovich, la pilota que es torna a posar en joc. Una de les grans incògnites del partit d'avui és saber si aquests equips com Estudiantes, que se'ls acostumen a congir el braç en quan han de guanyar algun títol, alguna cosa important, se'ls encongirà també avui en el transcurs d'aquest partit, que encara és viu d'allò més, amb aquest empat a 24 que registra del marcador a manca de 4 minuts i 45 segons per l'acabament de la primera meitat. Juga Estudiantes, ho fa Nacho a Sofra, cap a la demarcació de Juan Antonio Orenga, la pilota que torna de bell nou a Sofra. És Winslow qui ha llançat aquest llançament exterior, però no ha trobat el forat de la cistella, el contracop del Barça, la penetració individual de Solozabal, que encara ha pogut fer-se amb el rebot. És increïble l'aportació d'aquest jugador de Solozabal al Futbol Club Barcelona aquesta temporada. I comentàvem la gran actuació dels juniors, tampoc hem d'oblidar la magnífica actuació que tenen els jugadors més veterans del Barça aquesta temporada amb el conjunt de Malkovich. El llançament de 3 de Galilea dintre, defensant l'empat a 24 i donant avantatge de 3 punts al Barça. Dèiem, són els joves i també els veterans els que fan que aquest Barça pugui estar lluitant en tots els fronts amb una extraordinària dignitat. Quan hem parlat de Nacho Solozabal, hem de recordar que amb 33 anys és l'home més veterà del partit d'avui i que, per tant, aquest és un exemple clar de que l'edat no és sinònim de decadència. Pinone, que ha trobat la falta personal de Picolino Ortiz, que es desespera i a qui ha de calmar, de tranquil·litzar el seu company, Audi Norris, no ha trobat justa aquesta personal, que és la primera d'aquest home, Picolino Ortiz, no ha trobat justa, com dèiem, la parada que aquest jugador ha fet en el Barcelona. També hauríem de fer esment de la seva versatilitat. És un jugador que ha estat jugant normalment de base, en aquest moment per això fa de swingman, un home que pot jugar de 2 i de 3, està actuant més aviat ara com a anotador, com a 2, i la seva aportació en l'equip és igualment de sensible i igualment de bona. Ha transformat Pinon el primer dels llançaments i amb aquest segon redueix la diferència a un punt. Destacada per ara l'aportació de Galilea, són 5 els punts de Galilea, i en aquests moments de sequera anotadora en el llançament exterior del Barcelona, aquests punts que ell pugui aconseguir valen igualment el seu pes a mort. El llançament és triple d'Epi, no ha aconseguit tampoc en aquesta oportunitat el seu objectiu Epi, però sí que hi ha una nova falta personal també oportuna que hi fa gol pel Futbol Club Barcelona. Efectivament, l'home que li està fent suar la samarreta a Audi Norris, referim a Orenga, li ha estat assenyalada la seva segona falta personal. Rectifiquem, és la tercera falta personal d'Orenga la que ha pujat en aquests moments al marcador. No està encertat avui el Barcelona en el llançament des de la línia de personal. Ha estat exhibint en aquesta competició un 75% d'encert. De 52 llançaments, 39 aconseguits. Ara és Pinon, que també fent gala de la seva capacitat de jugar a diferents posicions de l'atac. Ha estat reeixit en aquest llançament de dos punts. Empat a 28 en el marcador. Torna José Miguel Antunes a dirigir el joc d'Estudiantes, substituint a Sofra. I també ha marxat cap a la banqueta en aquest doble canvi ordenat per Martín Juan Antonio Orenga, el pivot d'Estudiantes, que ha estat substituït per Carlos Montes. Quan Picolino Ortiz a la mitja volta pot aconseguir la seva vell nou la igualada i tornar a donar oportunitat i avantatge al Barça, deia Miguel Ángel Martín reclamant alguna cosa, però el bàsquet de Picolino Ortiz ha pujat al marcador. El Barça guanya ara de 2, 30-28. Com a 2 minuts i 29 segons per l'acabament d'aquesta primera meitat.
Un Barça que busca el seu setè títol de campió d'Espanya, l'Estudiantes que busca el segon, el primer el va aconseguir l'any 1963, aquesta copa que ha estat certament oberta i que disputa aquesta finalíssima entre el conjunt del Barça i l'Estudiantes, quan Enrique Winslow, espectacular com en ell és habitual, pot aconseguir aquest bàsquet que han vist repetit i que atorga l'empat a 30 en el marcador. Galilea en penetració personal, no ha pogut aconseguir el bàsquet, sí, perfectament Norris agafa la pilota, que ha pogut treure un altre cop per Galilea, Pinon que agafa el rebot, el contracop ràpid d'Estudiantes, el llançament d'Antunes dintre, ha entrat plorant la pilota, però aquests bàsquets també pugen al marcador, i ara és un altre cop el conjunt de Madrid el que agafa dos punts d'avantatge sobre el Barça. Desafortunat el Barça en el seu darrer atac, ha disposat ocasions per aconseguir els dos punts en dues oportunitats i ara la fortuna també li és adversa en aquesta falta d'atac que li ha assenyalat a Picolino Ortiz quan intentava blocar en l'home que defensava a Galilea. La segona falta de Picolino Ortiz, és bo que les faltes dels homes interiors del Barcelona es reparteixin. Observin que en el joc d'atac d'Estudiantes es repeteix molt la jugada de bloc directe sobre aquest jugador que té la pilota. Fa pujar normalment un home gran perquè el bloquin i faci un bloc directe i ell intenta la penetració. En aquesta vegada la pilota s'havia escapat, no ha pogut desenvolupar el que ell pretenia. Espinon amb la defensa d'Ortiz. Són 8 segons de possessió el que els hi queden, 7. Pinon, que amb molta habilitat li ha arrencat la tercera falta a Ortiz. Situació ja més compromesa. Permetrà aquesta última acció a Pinon. Dos llançaments des del dret lliure. I Malkovich, que reacciona ràpidament en aquesta tercera falta, introdueix el canvi de Trumbo, que dona substitució a Ortiz. Segons abans, Lizard González havia tornat al parquet substituint José Luis Galilea, mentre el conjunt d'Estudiantes Enrique Winslow s'ha anat cap a la banqueta per conversar amb el seu preparador i rebre probablement les últimes instruccions de cara a aquest minut i escaig, minut i dos segons exactament que manquen per l'acabament d'aquests primers 5 minuts. I no ha pogut transformar els llançaments lliures a incrementar l'avantatge del seu conjunt d'Estudiantes fins als 4 punts. La diferència que assenyala ara el marcador, 30 punts pel Barça, 34 per Estudiantes. Hem entrat a l'últim minut del partit, és Audi Norris que ha lluitat amb Pedro Rodríguez i qui ha pogut treure-li la falta personal al jugador d'Estudiantes. Quan tornarà Nacho a sofre substituint Antunes per jugar aquests 49 segons finals d'aquesta primera meitat, és probable que amb la intensitat d'aquestes darreres accions Miguel Ángel Martín, el preparador d'Estudiantes, prefereixi no arriscar amb una falta personal que pogués cometre el seu base titular, que ha d'afrontar encara tota una segona part que promet espectacle i tensió aquí al pavelló Príncep Felip de Saragossa. Mentrestant, Audi Norris ha transformat el primer llançament lliure, és el sisè punt del jugador nord-americà del Futbol Club Barcelona. El setè, després d'aquest segon lliure, ha transformat també, marcador 32-34. Encara probablement un parell d'accions, una per cada equip, les que puguen veure fins a la fi d'aquests primers 20 minuts. És ara Pinon qui busca la presència de Montes. Davant d'ell, Lizard. La jugada ha continuat per Pedro Rodríguez. La pilota que torna a Montes. La penetració de Montes, que no ha pogut aconseguir el bàsquet, que no ha pogut treure-li la falta personal al defensor del Barça i que a més ha comès passes. Per tant, la pilota és pel Barça i manquen 29 segons per l'acabament d'aquests primers 20 minuts. Esgotarà el Barcelona la possessió de pilota per tenir opció només a un llançament i no donar ni cap d'ulterior a Estudiantes. És Solazaba l'encarregat de deixar escolar el temps. Són 15 segons de possessió de pilota. La jugada la condueix Nacho Solazaba. Veurem qui és l'encarregat d'efectuar el darrer llançament d'aquesta primera meitat. Epi no ha pogut superar el marcatge de Pinone, que ha recuperat l'esfèrica. 2 segons per l'acabament d'aquests primers 20 minuts. Norris que ha tallat la passada de sofre cap a Ricky Winslow i hem arribat d'aquesta forma a la fi de la primera part del partit amb el resultat de Futbol Club Barcelona 32, Estudiantes 34. Un altre cop des de Saragossa, des del pavelló Príncep Felip, Lizard González que aconsegueix el primer bàsquet d'aquesta segona meitat i el Barça que per tant empata el partit a 34. Recordem el resultat a la fi dels primers 20 minuts.
Avantatge d'Estudiantes de dos punts. Un Estudiantes que a la segona meitat ha format amb l'home que portava la pilota, Nacho Azofra, en el 5 inicial, és a dir, que Antúnez, amb tres faltes personals, continua a la banqueta del conjunt de Madrid. És Olozábal ara i ha lluitat amb Nacho Azofra per la possessió d'aquesta pilota i els àrbitres que han assenyalat la primera falta personal d'aquesta segona meitat, la primera precisament d'Azofra, el servei de banda que el farà efectiu Lizard González. Lizard que juga en el Barça inicialment en aquesta segona meitat, amb Solozábal com a director del joc, Juan Antonio San Epifanio, Piculino Ortiz i Audi Norris. De fet, és l'equip amb què el Barcelona ha començat el partit. No ha estat així en el cas d'Estudiantes. Estudiantes ha introduït dos canvis respecte del 5 inicial. El seu base a Sofre, substituït en Antúnez, amb problema de faltes personals. I Herreros ha donat el relleu també a Montes. Bona passada ara de Norris, que desaprofita Ortiz. Contraatac ara d'Estudiantes. Espera, no, així no estan Herreros a l'arribada dels seus companys i començarà l'atac posicional. El base d'Estudiantes és un home que li agrada molt tenir la pilota a les mans i a vegades es complica la vida, com la darrera oportunitat que el Barcelona ha recuperat la pilota. El llançament ara és triple d'Herreros, la pilota al cèrcol, el rebot per Solozábal. No havíem tingut oportunitat, Guifré Gol, de comentar masses coses, les valoracions finals a la primera part del partit, amb la que hem arribat amb 32-34 favorable a Estudiantes, un màxim anotador del partit, que ha estat amb 10 punts el jugador de Madrid, Ricky Winslow, màxim anotador, com diem, del partit, amb 9 punts el màxim anotador del Barça, Piculino Ortiz. El marcador realment ha estat més aviat pobre per un partit com aquest, que no deixa de ser la final de la primera competició oficial d'aquesta temporada. Hi ha una explicació en aquest cas, dos equips es tenen molt de respecte, el Barcelona intenta controlar el joc, el ritme del joc, i ho ha aconseguit la primera part i d'això se n'havia ressentit el resultat. A l'última oportunitat, Ricky Winslow ha interceptat la passada de banda de Lizard i ha aconseguit una fàcil safata. Ara és un error de passada de Solozábal, el que retorna a la possessió de pilota a l'equip madrileny. L'equip madrileny que està guanyant en aquest moment de dos punts, 34-36. Està jugant l'equip madrileny amb molta oportunitat el que en diem joc de flex. Els jugadors van ocupant indiscriminadament 4-5 posicions a la pista. Els pivots surten a fora, entren a dins, aprofitant sempre talls per sota. I el que aconsegueixen amb aquest sistema és prolongar les seves accions d'atac i mantenir ocupada la defensa, en aquest cas del Barcelona. El llançament de Herreros ha estat obstaculitzat en falta personal. La tercera de Solozábal, falta personal molt important, i Herreros ha transformat el primer dels dos llançaments a què té opció. Transforma també Herreros el segon dels seus llançaments i allarga la diferència a 4 punts. Són 34 per al Barcelona, per 38 per l'equip de Madrid. És Solozábal qui pot continua aquesta jugada d'atac del Barça per Audi Norris, aquí vigila Pedro Rodríguez, a punt de perdre la pilota. Norris ha lluitat per la posició de l'esfèrica en Winslow, ha fet falta finalment. Èpic ha lluitat també amb el pivot d'Estudiantes i el partit que se li complica al Barça en aquests compassos inicials del maig. També és la tercera falta personal de Juan Antonio San Epifanio. No sembla, però, que hi hagi reacció en aquests instants a la banqueta del Barça. No es pot permetre el luxe amb el Kovic de perdre a un dels seus homes més efectius en el capítol anotador, com és el cas d'Epi. I opta per el possible sacrifici en cas d'una falta personal en vares de millorar la seva capacitat ofensiva. Ara és falta personal de Solozábal, aquesta sí és una falta molt important. La quarta falta personal ha pujat en el base del Barcelona. Que no obstant és un home de molta experiència i és capaç de mantenir-se en aquestes quatre faltes la resta de l'equip per no dificultar el joc del seu equip. Ara jugada espectacular de Winslow, que ha aconseguit amb aquest ganxo, aquest preciós ganxo, allargar a 6 la diferència de l'equip madrileny davant del Barcelona. En qualsevol cas, ha de ser que Manikovic ha reaccionat ràpidament a la banqueta del Barça i ja és preparat Galilea per tornar al parquet d'aquí uns instants. Ho fa en aquest precís moment substituint Nacho Solozábal, com veiem la darrera acció del partit, aquesta personal que ha pogut treure Piculino Ortiz, que és la segona de John Pirón, el jugador nord-americà d'Estudiantes. Per tant, Solozábal és la personal d'Herreros, volíem dir, per tant, Pinone no havia estat qui l'havia comès, sinó el jugador, l'Alé, d'Estudiantes.
quan dèiem Galilea, que ha sortit al parquet per dirigir el joc a la pista del Futbol Club Barcelona, ha marxat cap a la banqueta amb quatre faltes personals. Solozábal, ara la personal és d'Alberto Herreros, claríssima, dorsal número 11 d'Estudiantes, que ha comès aquesta personal, la seva segona falta personal davant de presència d'Audi Norris. La darrera falta personal sembla que havia estat comesa per Pinón, tot i que les pantalles ensenyaven a Herreros com a infractor. Ara és una nova falta personal, la pressió d'Estudiantes en aquest moment és asfixiant. És la segona falta personal del base Sofre. I segueix en possessió del Barcelona, la pilota del Barcelona. Ha jugat Epi dintre cap a Audi Norris, perfectament havia agafat la posició però no ha pogut encistellar el jugador nord-americà del Barça. El contracop ràpid a Sofre conduint aquesta acció ofensiva d'Estudiantes, que ha estat tallada en falta personal pel jugador Galilea. És la primera falta personal del base barcelonista, servei de banda per a Sofre al conjunt de Madrid, marcador 34-40, 6 punts d'avantatge per Estudiantes. 16 minuts i 25 segons per l'acabament del partit, quan encara Estudiantes ha pogut aconseguir una nova cistella. És un altre cop la màxima avantatge del partit, que ja havia assolit Estudiantes en dues oportunitats a la primera meitat. La cara assenyala el marcador, aquest 34-42, la jugada de Lizar, fora per Galilea, el triple que no ha pogut transformar el base barcelonista, i un contracop en una altra oportunitat d'Estudiantes, tampoc ha pogut culminar-lo en aquest cas a Sofre. Ara és 1-2, Epi que s'atura en el contracop del Barça, llançat de més enllà de 6-25, i el rebot finalment ha estat per Pedro Rodríguez, després el desafortunat llançament d'Epi, quan la demència, la tradicional afició del conjunt del Magariño, comença a escalfar d'allò més l'ambient d'aquest pavelló Príncep Felip de Saragossa, amb capacitat per 11.000 espectadors, i que avui no s'ha omplert del tot, però déu-n'hi-do la gent que ha vingut a presenciar el partit en directe. El llançament de 3, Alberto Herreros, que està tenint una actuació certament desafortunada, és un jugador amb un gran llançament, però únicament ha aconseguit dos cistelles fins ara en el partit d'avui, un total de 4 punts. Quan Epi se'n va cap a la banqueta, el seu substitut a Steve Trumbo, dorsal número 8 del Barça. Ha de fer valer ara el Barcelona la seva superioritat en el joc interior. Moltes més pilotes han d'anar a parar sobre Picolino Ortiz, que ho té més fàcil davant de Pinón, que ho pot tenir Norris davant de Rodríguez. I suposem que aquesta és la intenció de Malkovic, l'introduir a l'últim canvi. Ha estat a punt de perdre la pilota al Barcelona després d'aquesta passada de Galilea, que tenia com a destinatari Ortiz, i que la Sofre ha interceptat, però que ha acabat perdent-se pel fons. Són 11 segons de posició de pilota únicament els que li manquen al Barça en aquesta acció ofensiva. Galilea, que pot llançar de dos, que ha estat invalidada la jugada, però per l'àrbitre Mateo Ramos, per la segona falta personal del mateix jugador, del base barcelonista Galilea, acció que veiem repetida, està assenyalada per tant a personal en atac, és la segona, com diem, del base blaugrana, i Antunes, que tornarà al parquet del pavelló Príncep Felip de Saragossa pel conjunt d'Estudiantes. De moment, dirigint el joc del conjunt de Miguel Ángel Martín a la pista a Sofre, Pinone, que ha jugat per Pedro Rodríguez, que estava absolutament sol quan se n'ha adonat Piconino Ortiz, i ja ha estat massa tard, i el jugador d'Estudiantes ha pogut aconseguir dos punts més pel seu equip. Moment difícil, moment de crisi per al Barcelona, l'absència forçada de Solozábal i d'Epi es pot fer notar molt en aquesta oportunitat. Intenten jugar a dins la pilota, però només obtenen llançaments còmodes de fora, especialment Norris, aquí en Rodríguez està flotant molt clarament per evitar les seves penetracions, i no està tenint en el llançament exterior Norris avui una nit encertada, contràriament al que passa amb Pinón, que després d'aquesta acció ha aconseguit situar la diferència en el marcador a 12 punts. Reacció ràpida Malkovic, intentarà en aquest temps molt reconduir la situació del seu equip. Sembla que aquesta reconducció passarà per tornar a posar en pista en els dos veterans del Barcelona, Solozábal i Epi, per tornar a dotar de l'equip català. Saragossa d'alguna forma el seu cel protector, i el que ha fet després d'aquest temps mort és donar entrada una altra vegada al conjunt del Barça, el seu base titular Solozábal, i a Juan Antonio San Epifanio, quan ara Norris intenta aquest llançament que ha tingut rebot per Epi, que ha pogut encistellar finalment Juan Antonio San Epifanio.
a més de treure-li la falta personal a aquest home dorsal número 12 d'Estudiantes, John Pinón. És la tercera falta personal del pivot de Madrid. El Barça, amb tota la seva artilleria, passant un altre cop Guifré Gol al pavelló del Príncep Felip de Saragossa. L'Epi, amb les seves proverbials intervencions, home de gran rendiment, no sols ha notat 3 punts en el seu compte particular, ha escurçat la diferència 9 punts, sinó que ha carregat una falta addicional a Pinón, que ben segur ha de notar l'equip d'Estudiantes. Ha tornat Antunes a dirigir el joc del conjunt del Magariño. Ha canviat el Barcelona de defensa, en aquest moment està defensant en zona. Això donarà més protecció als homes amb problemes de faltes, però permetrà el llançament exterior d'Estudiantes. Si Estudiantes està tan reeixit en el llançament exterior com va estar en el partit d'ahir, els problemes poden venir per al llançament exterior de l'equip madrileny. Però si el Estudiantes, com abans comentava el company Pere Ferreres, se li encongeix el braç en els moments decisius a l'hora d'efectuar el llançament, el contraatac del Barcelona farà la seva aparició i la diferència, que ara en aquest moment ja de 7 punts, pot veure-se reduïda ràpidament. Encara molt i molt de partit, 13 minuts gairebé per l'acabament d'aquest maig. El llançament de 3 de Pinone, la pilota al cèrcol, el rebot per Trumbo, oportuníssim aquest rebot de Trumbo davant la presència de Pedro Rodríguez. Solozava el Parepi, aquest per Audi Norris. El llançament de 2 d'Audi, la pilota que la recupera Trumbo en un rebot oportuníssim. El bàsquet del jugador blaugrana, un altre cop una jugada que pot estar de 3 punts perquè ha hagut una nova falta personal. Veiem l'acció repetida, no ha pogut encistellar en primera instància Audi Norris. El rebot oportuníssim l'ha capturat Steve Trumbo, que ha aconseguit el bàsquet i treure-li la segona falta personal a Pedro Rodríguez. Ara el temps mort l'ha demanat Miguel Ángel Martín, l'entrenador d'Estudiantes, un home allunyat del món de la política i el màrqueting dels entrenadors, però que certament està demostrant la seva categoria humana i professional. És un economista que dirigeix des de fa ja alguns mesos, des que va marxar d'aquest conjunt de Madrid, Paco Garrido, actual entrenador en la Gisa de Gijón, és l'entrenador que, diem, dirigeix el conjunt d'Estudiantes. I, per cert, ja que parlem d'entrenadors i aprofitant aquest temps mort que ha demanat Miguel Ángel Martín, hem de confirmar, perquè aquesta és una notícia que s'acaba, com diem, de confirmar avui mateix aquí a Saragossa, el Clínic que farà del 4 al 8 del juliol a Platja d'Aro. Per primera vegada a Europa hi haurà 3 entrenadors de la NBA junts. Seran Mike Fratello, exentrenador d'Atlanta, Jack Ramsey, que va estar campió en Portland, i Cotton Fitzsimmons, que és l'actual entrenador de Phoenix Suns. També amb ells Moncho Monsalve i Alfred Julve, i la presència espectacular de Kevin Johnson, jugador de Phoenix Suns, que havia participat, que ha participat a l'últim All-Star celebrat als Estats Units. Aquí a Saragossa, marcador 42-46 per Estudiantes, el Barça que intenta apropar-se d'allò més al conjunt madrileny. Encara 12 minuts i 24 segons per l'acabament del maig, no ha estat afortunat en el llançament exterior Antunes en aquesta oportunitat. Ràpidament Solozava, el que diu la presència d'Epi, aquest ha combinat perfectament amb Picolino Ortiz, que s'ha donat mitja volta i ha aconseguit situar el Barça a 2 punts d'Estudiantes. Marcador 44-46, encara tot un partit en joc. El desconcert que ha representat per Estudiantes aquest canvi de defensa del Barcelona, és una defensa, no ens atreveríem a dir que és una clara zona, estan canviant continuadament d'home, però tot i així sembla que intentin seguir cadascú en el seu home. Ha provocat que els últims llançaments fossin molt forçats, com aquest últim, però que, no obstant, s'ha vist premiat amb l'encert. I, a més, una falta addicional que ha estat carregada Steve Trumbo, la seva segona falta personal, i que donarà opció a Winslow a un llançament addicional. Doncs dèiem que el canvi de defensa del Barcelona ha propiciat uns atacs desafortunats de l'equip d'Estudiantes, que ha perdut l'ordre que estava exhibint fins ara, i d'altra banda l'aportació dels homes d'interior del Barcelona, tot i els reiterats llançaments tallats de Norris, ha fet la seva aparició i ha permès, doncs, que la diferència forcés a 3 punts, tot i que ara tornen a ser els 5 punts després dels llançaments de Ricky Winslow. És Epi ara que amb un llançament de 3 no ha reeixit, ha intentat escurçar més la diferència, el contraatac d'Estudiantes, jugada individual de Ricky Winslow, molt forçada, molt forçada. Veurem el que assenyala el senyor Ramos. Creiem que molt encertadament ha assenyalat falta d'atac. Ricky Winslow no tenia cap possibilitat d'eludir cap de les defenses. Els jugadors blaugranes, concretament Solozabal i Norris, tenien la posició ben agafada.
i això retorna la possessió de pilota al Barcelona. És Nacho Solozábal, el capità barcelonista, que tracta de fer jugada al Barça buscant la seva setena Copa de Campió d'Espanya. Picolino Ortiz aconsegueix dos punts més pel Barça. En joc el primer títol oficial de la temporada 1990-91. 11 minuts encara de partit. Orenga superant o intentant superar Picolino Ortiz, que està fet finalment amb l'esfèrica. La gran actuació de Picolino Ortiz, que hem de destacar un cop més. Un home que està tenint un rendiment extraordinari al conjunt del Futbol Club Barcelona en aquesta la seva primera temporada al Barça, que no passa al bàsquet espanyol. La temporada passada havia jugat al Real Madrid i amb anterioritat ho havia fet aquí mateix a Saragossa amb el conjunt del CAI. Norris no ha pogut aconseguir el bàsquet en aquesta oportunitat, però el Barça hi fa 3 punts d'Estudiantes i Antunes el que ha de fer és tranquil·litzar els seus companys, com fan aquesta oportunitat, perquè realment ara sembla que la crisi d'idees s'ha traslladat des del Barça al conjunt d'Estudiantes. Antunes tracta de superar el marcatge de Trumbo, ha combinat amb John Pinone, a qui vigila Udi Norris. Un altre cop la pilota per Antunes, buscant un llançament desesperat, amb rebot per Trumbo, la pilota per Solozábal, marcador 46-49, l'esfèrica dintre per Picolino Ortiz, que ha superat perfectament Pinone i ha aconseguit dos punts més Picolino Ortiz. Actuació extraordinària d'Ortiz. Es manté la constant, el constant desencert o el desconcert en l'atac d'Estudiantes. Està jugant molt incòmode amb la defensa que li està fent el Barcelona i està repetint continuadament la seva superioritat en atac Ortiz davant de la poca o escassa defensa que li pot oferir Pinon. Ara falta personal molt important, aquesta falta que li ha estat assenyalada a Norris quan intentava evitar aquell llançament de 3 punts de... No sembla que Norris realment a la repetició hagi tocat en cap moment el braç del jugador americà d'Estudiantes, que no obstant la interpretació que ha donat Fajardo ha permès que els 3 punts pugessin al marcador i que Winslow disposi d'un llançament addicional. Llançament addicional que no desaprofita i resitua la diferència 4 punts favorable a l'equip d'Estudiants. Estan flotant molt, observin com estan flotant molt a Norris. Norris ja no s'atreveix a aquests llançaments exteriors. Creiem que ho fa correctament i ara ha estat l'altre jugador nord-americà, nacionalitat espanyol, Steve Trumbo, el que amb una bonica penetració ha reduït la diferència a 2 punts. La circulació de pilota d'Estudiantes en aquests darrers atacs és molt rebuscada, no estan trobant les posicions clares, han fugit de la seva comoditat en el joc d'atac i d'això n'està traient bon partit al Barcelona. Ha aturat el joc, Fajardo discutia amb la taula, hi ha un error d'interpretació però que ara ha estat corregit, el marcador assenyala 50-53 favorable a Estudiantes i és perquè en un primer instant s'havia notat com a bàsquet de 2 el llançament aquell de Winslow que havia estat de 3, després s'ha corregit i ara sembla que definitivament, després de les protestes des de la banqueta del Barça, el marcador d'Estudiantes se situa un altre cop en 52 punts, per la qual cosa cal entendre que el llançament de Winslow havia estat, doncs, de 2. I ara és l'Estudiantes qui guanya de 2 punts, o qui guanyava de 2 punts, però aquesta darrera acció del Barça ha permès que el partit registri empat a 52. I encara manquen 8 minuts i 40 segons per l'acabament del maig, per tant, tot és possible encara avui aquí a Saragossa. El Barça té moltes dificultats, és un Barça amb un gran hàndicap per les lesions d'homes importants en el seu conjunt, com Xavi Crespo, com Andrés Jiménez, com José Antonio Montero, no és necessari recordar-ho, però el Barça està plantant cara en aquesta fase final de la Copa del Rei, ho ha fet des de la seva primera intervenció en quarta final davant el Taugrés Baskonia, i avui també a la final davant Estudiantes tracta d'aconseguir el primer títol oficial de la temporada. Winslow, que s'ha quedat sol, li ha aconseguit desfer un cop més l'empat, 2 punts d'avantatge un altre cop per Estudiantes, i el partit emocionant i emocionant d'allò més aquí al pavelló Príncep Felip de Saragossa. Ha trobat la seva posició el Barcelona en els darrers atacs, a excepció de Norris. Norris segueix amb les seves imprecisions i ha sigut el culpable involuntari d'aquest últim contraatac d'Estudiants. Altra vegada el llançament exterior fallat de Norris. Creiem que no hauria de prodigar cap llançament més des d'aquesta posició. Les pilotes que arriben a Ortiz o a Trumbo en l'interior es resolen amb molta més facilitat.
i Norris n'hauria de ser conscient. És increïble perquè Norris ha aconseguit únicament dos bàsquets de 10 intents en el llançament de dos, mentre que Picolín sobre 10 intents n'ha transformat 7. Per tant, és el màxim anotador del Barça amb 17 punts, Picolín Ortiz. I Norris, en canvi, està amb 7 punts i, com dèiem, un pobre balanç personal en llançaments de dos. La jugada personal de Solozabal, Galilea, que tornarà al parquet després d'aquesta acció repetida que ha propiciat que el jugador d'Estudiantes cometés una nova falta personal. És la quarta d'Antunes, també una falta personal important que porta Antunes cap a la banqueta momentàniament. Martín ha ordenat el seu canvi per Nacho Azofra, mentre que Malikovic ha fet sentar Udi Norris per tal potser de recuperar aquesta tranquil·litat que semblava no tenir el jugador nord-americà del Barça en el seu lloc. Han tornat a la pista Galilea i ara és el Barça que torna a jugar amb dos bases. El llançament lliure per aquest home, Nacho Solozabal, jugada d'Homes 1, ha transformat el primer llançament lliure, té oportunitats, per tant, Solozabal d'empatar de 29 al partit. No volia ser substituït, Antunes. És un jugador que en aquest moment està amb molta confiança en si mateix, creia que podria mantenir-se amb les 4 faltes i fer accions més decisives de les que fins ara ha portat a terme. No obstant, Martín ha decidit per donar-li un repòs i ha entrat en el seu lloc a Sofra, que és el que porta ara en aquest moment la pilota. Entra en el seu joc de flex Estudiantes. La pilota és passada a un costat i altre del camp. Ara bonica penetració d'Oranga. Això no obstant, Fajardo li ha assenyalat falta personal en aquesta penetració després de doblar la pilota. Falta personal ha estat assenyalada a Oranga. Veiem repetida ara la falta. S'ha interposat molt bé al davant, creient que ha estat Epi. I Oranga així veu com el compte de faltes personals li puja a 4. Situació delicada, doncs, per l'equip de Madrid. El marcador 53-54, encara un punt de diferència favorable a Estudiantes, 6-39 per l'acabament del maig, Solozabal per Trumbo, aquest per Galilea, el llançament de 3 a Galilea, dintre, el bàsquet de Galilea, oportuníssim, és el segon triple que aconsegueixen el partit d'avui José Luis Galilea, aquest jugador de 18 anys que ha intentat en 3 oportunitats el llançament des de més enllà de 6-25, que ha aconseguit dos triples aquest darrer importantíssim, i que ara acaba de cometre la seva falta personal, que és la tercera, davant la presència de Nacho Azofra, base d'Estudiantes. Dos llançaments lliures, jugada d'un més un per Azofra. En qualsevol cas, importantíssim el triple que havia aconseguit en la jugada precedent el base del Barça, Galilea. Marcador 56-55, ara després del primer llançament lliure transformat per Azofra. És el primer punt que aconsegueix Azofra i aquest el segon. Marcador empat a 56, 6-20 per l'acabament del maig. Decisives les intervencions en el seu llançament exterior de Galilea. Han estat dos els llançaments de fora que ha aconseguit i aquests 10 punts en què ha ajudat a l'aportació ofensiva del seu equip són molt significatius, ja que Galilea és un jugador eminentment defensiu i que la seva tasca en defensa ja es dona per sobreentesa. Ara és un llançament errat del Barcelona que permet controlar aquesta pilota d'Estudiantes. Estudiantes intentarà un atac posicional, recolzant-se amb el bloc d'Orenga, llença de 3 punts amb poc encert a Sofra i permet un rebot fàcil a Ortiz. Ara és el Barcelona el que intentarà l'atac posicional. Ha estat el novè rebot el que ha capturat en aquella jugada Picolín Ortiz, un dels homes destacats, sens dubte, del Barça que avui disputa aquesta final davant Estudiantes. Picolín Ortiz, que ha estat a punt de perdre l'esfèrica, l'ha combinat amb Solozabal. Aquest per Galilea, Galilea que ha tornat a Picolín. Picolín que ha anotat 2 punts més. I Picolín que ha estat capaç de treure-li, atenció, la cinquena falta personal al dorsal número 7 d'Estudiantes, un dels homes claus en l'eliminació i del Montigalà Joventut. Ha estat la cinquena falta personal de Juan Antonio Orenga, pivot de 24 anys, 2 metres, 6 centímetres, que ha de marxar cap a la banqueta. És el primer jugador eliminat del partit. Ha aconseguit avui únicament 4 punts, 2 bàsquets de 8 intents, el que demostra com ha estat marcat avui Juan Antonio Orenga. Espectacular el partit de Picolín Ortiz, que ha aconseguit ja un total de 19 punts i que ara té un llançament addicional després del bàsquet que ha aconseguit en la jugada en què ha estat expulsat per 5 faltes personals. Orenga no ha pogut aconseguir el llançament addicional. El Barça guanya 58-56 a 5 minuts i 15 segons per l'acabament del partit. Crec que se li ha de donar crèdit en la jugada anterior a la bonica assistència que havia fet prèviament Galilea sobre Ortiz. L'absència d'Orenga l'entrarà ben segur a l'equip d'Estudiants. És un home que en les seves tasques defensives es fa respectar
quan la pilota està a prop de l'anella. L'ha substituït Rodríguez, un altre especialista en defensa, però que no té ni l'alçada ni l'envergadura del pivot d'Estudiantes. L'última penetració de Ricky Winslow el permet anar a la línia de trets lliures. Seran dos llançaments dels que disposarà. Ha transformat el primer dels seus dos llançaments. Ha situat la diferència a un punt només en aquest moment ara favorable a Barcelona. Diferència que es manté després que Winslow hagi fallat el segon dels seus llançaments. Alberto Ríos ha tornat al conjunt d'Estudiantes, ha tornat al parquet substituint Carlos Montes, que s'havia guanyat un merescut descans per part del seu entrenador Miguel Ángel Martín. Trumbo jugat en Epic, es troba en pista, però atenció, amb quatre faltes personals, Juan Antonio San Epifani, aquesta és una dada que no s'ha de perdre de vista perquè en quatre personals es troba Epi jugant i també es troba Solozabal jugant igualment. La pilota per Trumbo, dos segons de possessió i esgotant la possessió a un segon del límit de la possessió del Barça. Aquesta cistella oportuníssima que dona avantatge de 3 punts al Futbol Club Barcelona quan hem entrat en els 5 últims minuts del partit i condueix el joc d'atac d'Estudiantes un altre cop en Túnez, que ha combinat amb Winslow, aquest per Pedro Rodríguez, a punt de tallar Galilea la passada cap en Túnez, la pilota que arriba a Pinone, la mitja volta de Pinone i la falta personal assenyalada per l'àrbitre principal del partit, Francisco Javier Fajardo. Acció que veiem repetida a Picolín Ortiz. És la quarta falta personal de Picolín Ortiz. I atenció, perquè ara ja són tres els homes del Barça que es troben amb quatre faltes personals. Solozabal, Epi i Picolín Ortiz. I els tres, Guifré Gol, continuen jugant al partit, tot i que ara Malkovic sembla que donarà descans a Picolín. No estic segur que sigui Picolín l'home a ser canviat. Encara que probablement sigui aquest el jugador, perquè l'aportació en atac de Trumbo en el partit d'avui és més que significativa. Els seus 9 punts i en moments decisius han permès al Barcelona assolir una posició còmoda en l'atac. I potser l'entrada de Norris doncs donarà un repòs a Picolín Ortiz. Ara és Solozabal el que, com sempre, en les situacions difícils aporta tota la seva sabidoria, aporta la decisió i l'encert, el que resitua la diferència a 3 punts favorable al Barcelona, són 62-59, quan queden escassament 3 minuts 30 segons. Ara ha estat una fàcil penetració de Winslow davant de la defensa d'Epi. Epi no ha volgut córrer el risc de cometre la seva cinquena falta personal i això ha facilitat l'acció a Winslow. Es busca un llançament exterior d'Epi, no ha trobat la posició i ara és Picolín Ortiz que en lluita particular amb en Rodríguez no ha pogut controlar el seu llançament, però la pilota s'ha perdut pel fons i torna a possessió del Barcelona. Produeix el relleu que abans esmentava el nostre company Pere Ferreira. Norris pren el lloc de Picolín Ortiz. Creiem que en aquest canvi Malkovic ha sospesat més aviat l'aportació defensiva que pot fer Norris en la seva defensa de Pinon, que no pas l'aportació ofensiva. Això no obstant, bonica penetració de Norris. Pinon se li ha costat massa i Norris, quan se li donen aquestes facilitats, no les desaprofita. La diferència en aquests moments és de 3 punts. En decisió, Estudiantes. I en qualsevol cas positiu, aquí fer gol la presència d'Audi Norris, que havia estat discret, com havíem comentat en els minuts anteriors, que havia estat en pista, sembla que li ha sentat bé el descans que li ha oferit al preparador Malkovic. Acció confosa en aquest rebot que ha aconseguit prèviament Pinon. Jo semblava que podia haver estat senyalada falta d'atac. Ell s'ha balançat sobre Trumbo, no ho interpretés així l'àrbitre i l'ulterior llançament de Winslow ha pujat al marcador. La diferència en aquests moments és d'un punt, quan queden escassament 2 minuts 13 segons. El Barcelona intentarà jugar amb una penetració de Solozabal. Penetració forçada, però que ha rebut el seu premi. Ha aconseguit l'eliminació decisiva, des del nostre punt de vista, del base estudiantil, Antúnez, que veu com la cinquena falta personal puja en el seu comptador, que permetrà dos llançaments, o millor, un 1-1 a Solozabal. No hem vist si l'àrbitre assenyalava dos llançaments o 1-1. I veiem com a Sofre, que ha aconseguit avui només 7 punts, es retira cap al seient.
És un 1-1, efectivament, el que tindrà opció Solazábal, un especialista en el llançament de 3 lliures. En aquesta vegada no ha fet bo el nostre pronòstic i la penetració en la zona de 3 segons abans que la pilota sortís de les mans de Solazábal per part de Norris ha retornat la posició de pilota en l'equip madrileny. Un final apassionant, amb tensió el que hem de viure al pavelló Príncep Felip de Saragossa. Winslow que no pot aconseguir el bàsquet, però sí treure una nova falta personal als homes del Barça. El marcador 64-63 pel Barça. Després de cara a Galilea cometi la seva quarta falta personal i per tant és un dels quatre jugadors del Barça que es troben ja amb quatre faltes personals. Hem entrat en els dos últims minuts de partit. Hi haurà llançaments lliures, jugada d'un més un per Ricky Winslow, que no ha pogut tampoc encistellar aquest 1-1, i per tant la pilota la recupera el Barça. 1-53 per l'acabament del maig, el Barça buscant el primer títol oficial de la temporada al pavelló Príncep Felip de Saragossa. El marcador 64-63, un punt d'avantatge pels homes de Bocidar Malkovic, a punt de perdre l'esfèrica Epi. Encara però 15 segons de possessió de pilota pel Barça abans el temps mort que demana Miguel Ángel Martín, entrenador d'Estudiantes. Moments decisius que decidiran quin dels dos equips s'endú el partit. Creiem que aquests moments són els moments en què un rebot s'ha aconseguit el Barcelona davant 33 de l'equip de Madrid. Quan Solazábal està controlant aquesta possessió, aquesta curta possessió. Bonica penetració de Norris, que s'ha vist obstaculitzada amb un tap amb falta personal que s'ha encarregat el senyor Fajardo d'assenyalar. Sembla que s'ha fet mal Steve Trumbo, també Ricky Winslow, els dos jugadors han anat per terra, haurem de veure l'acció repetida, la penetració de Norris, Kikawins Winslow qui ha anat per la pilota, sembla que s'ha pogut fer mal Winslow amb la tercera falta personal encara al damunt del parquet, mentre que Trumbo que havia quedat estès per terra, tot i que la imatge probablement no ho reflecteix amb la mateixa exactitud, Trumbo cau tot seguit, el veiem queixant-se d'aquest dolor del que sembla recuperar-se a poc a poc, mentre que Winslow encara ha de rebre les assistències mèdiques del seu conjunt d'Estudiantes. Sembla que ha estat el peu de un dels peus de Ricky Winslow mentre queia. No, perdó, el peu de Norris, que ha tocat una part molt sensible de Trumbo i a la vegada dolorosa, però que, de la qual es recuperarà ràpidament. Hi haurà, per tant, una nova oportunitat pel Barça per incrementar la diferència, que ara és d'un punt en el marcador, a manca d'un minut i 31 segons per l'acabament del maig. Abans, però, s'haurà de produir una substitució al conjunt d'Estudiantes. Sembla que Winslow no es troba en condicions de continuar i marxa cap a la banqueta, ha estat substituït per Carlos Montes. De moment Winslow momentàniament fora de concurs, però preparat ja per tornar immediatament al joc. Havia de sortir Winslow mentre Norris efectuava els llançaments lliures. S'ha transformat el primer i una nova opció encara pel jugador nord-americà del Barça, que després del descans de Malkovic sembla haver recuperat la punteria. Els llançaments lliures que ha efectuat, aquest és el sisè, els ha transformat quasi tot, perquè el seu balanç és de 5 encerts sobre 6 intents. Marcador 66-63, minut 25 per l'acabament del partit encara. Un partit obert d'allò més aquí al pavelló Príncep Felip de Saragossa. El Barça buscant el primer títol oficial de la temporada. Pinone buscant sorprendre Norris. Ha pogut llançar la desesperada i finalment aconseguir el bàsquet John Pinone. 14 punts per aquest jugador providencial del conjunt d'Estudiantes, un dels nord-americans més veterans que participen a la Lliga ACB. 66-65 pel Barça, hem entrat a l'últim minut de partit, el Barça no pot perdre cap pilota, Solazábal hagués hagut d'aconseguir aquest bàsquet triple. Són 50 segons per l'acabament del maig, Malkovic que demana intensitat defensiva als seus jugadors, que se'n va cap a la taula per demanar temps mort, després que culmini Estudiantes aquesta jugada d'atac quan li manquen 13 segons de possessió de pilota. Solazábal intentant aturar la pujada en atac de Sofra. A Sofra que no troba forat per continuar la penetració personal. A Sofra a punt de perdre l'esfèrica. A Sofra llançant a cistella. Epi capturant un rebot providencial. El Barça va jugar amb tranquil·litat. Està guanyant un punt i són únicament 19 segons per l'acabament del maig. Estudiantes ha de buscar les faltes personals. Ho ha fet. Hi haurà ara llançament d'1-1 pel Barça.
després d'una falta personal que han buscat a la desesperada els jugadors d'Estudiantes, Winslow que torna al parquet, Carlos Montes que se'n va cap a la banqueta i Malikovic que havia demanat temps mort i ara es fa efectiu. 15 segons de partit. 15... La sort d'aquest partit està en aquests moments en mans de Trumbo, que tampoc és un mal llançador des de la línia de personal. No és un especialista, però no és un mal llançador. El precedent és un llançament lliure que ha efectuat, era un llançament addicional, l'havia transformat, atenció, l'allançament de Trumbo, ha transformat Trumbo el primer llançament lliure, tindrà, per tant, opció a un segon, el Barça ara guanya de dos, si pot guanyar de tres, si Trumbo transforma el segon llançament lliure, si guanya de tres, o Winslow o Herrero s'espavilen i busquen el llançament triple, o Estudiantes ho tindrà molt magre. Però no ha transformat Trumbo el segon llançament lliure i, per tant, l'avantatge és únicament de dos punts pel Barça, que no pugui llançar de tres Estudiantes, que no deixin llançar de tres Alberto Herrero, que ha estat a punt de donar la victòria a Estudiantes. No havien de deixar llançar Alberto Herrero des de més enllà de 6-25. El Barça campió de la Copa, el Barça campió de la Copa, però ha estat molt i molt a punt de perdre-la en l'últim instant.